Iniciem el programa visitant l'Institut Rovira Forns de Santa Perpètua de Mogoda per conèixer el projecte Tàndem que impulsa la Fundació Catalunya a la Pedrera i que vol apropar les ciències als alumnes. Passarem per Castellar del Vallès per saber com van celebrar els nens i nenes el Dia Mundial del Medi Ambient organitzat pel Consell d'Infants i sabrem més coses d'aquest òrgan participatiu de la població. Finalment, anirem al musical Els Miserables, que han preparat els alumnes de tercer i quart d'ESO de l'Institut Vallès de Sabadell i que han gaudit els nens i nenes de dues escoles properes. Comencem! Iniciem el programa d'avui apropant-nos a l'Institut Rovira Forns de Santa Perpètua de Mogoda per fer una aproximació al projecte Tàndem. Durant tot el curs, els joves han hagut de desenvolupar diferents projectes treballant d'una forma transversal. Matèries com les ciències i les matemàtiques queden barrejades ajudant a que els aprenentatges siguin atractius i estimulants pels alumnes. El projecte Tàndem és essencialment una gran oportunitat, per als que ens interessa la divulgació científica i l'aprenentatge de les ciències i una oportunitat per als professionals i per als alumnes que estan en un centre, en aquest cas l'Institut Rovira i Forns. El projecte Tàndem és un projecte d'interdisciplinaritat entre diferents matèries. En el nostre centre es concreta inicialment entre les àrees de ciències experimentals i de matemàtiques amb l'objectiu de que la resta d'àrees també queden involucrades. Per exemple, en una mateixa setmana, doncs des de diferents matèries, si estem treballant el tema central de la nutrició en biologia, doncs, per exemple, en anglès, que treballa en un text que parli d'aliments o de diferents dietes, des de matemàtiques, que estiguin calculant les calories, de química, que treballin les proteïnes o facin alguna pràctica relacionada amb el tema. Per tal de desenvolupar totes les potencialitats del projecte Tàndem, s'estableix un partenariat durant 3 anys entre els centres educatius amb institucions de referència. En el cas de l'Institut Rovira Forns, s'ha format equip amb la Universitat Autònoma de Bellaterra. Aquesta col·laboració ha proporcionat als professors, a l'hora de treballar amb els seus alumnes, una metodologia que busca assolir els objectius marcats a l'inici de curs. La relació entre l'autònoma, que posem que aportaria l'expertesa en didàctica i en coneixement des de la universitat, i l'Institut Rovira Forns, és una relació, diguem que és delicada, delicada i molt interessant. Delicada perquè estem amb els mateixos objectius, però treballant en camps diferents. I crec que hem aconseguit que sigui excel·lent. El treballar amb la Universitat Autònoma ha sigut molt bo. A veure, inicialment existien els recels normals entre dues institucions que no es coneixen. Ells ens van donar unes línies inicials de treball que ja havíem pensat. Nosaltres vam escollir la que més ens interessava de totes les possibles i a partir d'aquí vam començar a treballar conjuntament. A la universitat ens ha portat la formació, recursos, la formació per poder dur a terme nosaltres aquesta nova manera d'ensenyar i després també recursos a nivell de professorat que han vingut aquí a fer xerrades, que han vingut a fer tallers, noves maneres d'ensenyar. A banda d'introduir una nova forma de treballar les ciències a l'Institut Rovira Forns de Santa Perpètua, el projecte Tàndem vol implicar a tota la comunitat educativa i al seu entorn. Un exemple va ser aprofitar el dia de Sant Jordi per organitzar diferents parades científiques. Aquesta proposta tenia com a objectiu involucrar a tots els alumnes i fer més properes les ciències, tal com marca el projecte Tàndem que estan desenvolupant al centre. El dia de Sant Jordi nosaltres posem unes paradetes aquí en el pati de l'institut, on els nanos de tot l'institut, de primer, segon, tercer, quart d'ESO i batxillerat, poden anar passant per les paradetes. Les paradetes Tàndem eren de ciències. Des de l'àrea de la química orgànica, des de l'àrea de la nutrició, des de l'àrea de les matemàtiques, i llavors els alumnes, mitjançant el joc,
podien divertir-se i aprendre coses sobre aquestes àrees. I llavors això va permetre que es van engrescar molt en fer totes aquestes reptes que es van plantejar durant aquesta diada. Tots aquests tallers eren voluntaris, és a dir, els alumnes assistien als tallers que ells volien. Nosaltres, el que a moda de Gincama, vam crear com unes petites cartolines i per cada taller que assistien els hi posàvem un gomet. Quan aconseguien els 5 gomets tenien una petita llaminadura com a premi. Amb aquesta nova forma de treballar es busca tenir un alumnat més motivat situat al centre de l'aprenentatge. Aquesta metodologia de treball per projectes és més extensa i consolidada en els centres educatius de primària, però tot i les dificultats, mica en mica també va agafant força la secundària. Hi ha qui veu encara molt necessari doncs, els aspectes conceptuals, assegurar molt que es compleixi tot el currículum, que tots els conceptes que estan descrits en el currículum s'hi arribi en profunditat. I per part meva, jo i molts dels professors també ho han vist així, pensen que se'n recordaran d'aquelles estones en què s'ho han passat bé, també. El profit que treu l'alumne més d'una forma més directa seria que el coneixement que volem impartir en cada una d'aquestes unitats Tàndem, que sigui significatiu per ell. És a dir, que a l'hora de treballar els continguts, que no estiguin estancs per àrees separades, sinó que treballem conjuntament des de diferents àrees. Primària fa molt de temps que es va començar a treballar per projectes. En secundària hi ha molta més parcel·lació d'àrees. El Tàndem el que proposa és començar a fer un treball en equip, en un projecte, amb una finalitat, que hi ha centres, que hi ha alguns centres de secundària més pioners que ja treballen d'aquesta forma, obtenint molt bons resultats. I l'alumne el que fa és que veu com es treballen o com s'aprofundeix o com aprèn nous coneixements tant des de l'àmbit de les ciències com de la física i química o de la naturalesa o, per exemple, també doncs, des de llengües o llengües estrangeres o tecnologia. Estan integrats. Arribat al final de curs, les dues parts de l'equip han de valorar com han funcionat les unitats didàctiques proposades als alumnes al llarg del curs. Aquesta tasca s'ha de realitzar per encarar de forma efectiva el curs vinent i darrer del projecte Tàndem. Cal analitzar l'èxit de tot el que s'ha fet i consolidar l'oferta als prop de 420 alumnes de l'institut. Avaluar els resultats d'aquest any, si s'han aconseguit els objectius i cap a quins objectius anirem l'any que ve. Hi ha dues possibilitats obertes. Una és crear més unitats didàctiques, crear noves activitats, i una altra és millorar el que s'ha fet fins ara i acabar-ho de tancar i de quadrar d'una manera més satisfactòria. La valoració que hem fet aquest curs del Tàndem ha sigut positiva, però hi ha punts de millora que volem que hem de treballar de cara al següent any. Un d'ells seria donar una més visibilitat del projecte cap a l'exterior, cap al municipi i cap a fora. Volem continuar treballant en la millora de la qualitat de les unitats o dels projectes que ja tenim engegats. Nosaltres l'any que ve segur que fem Tàndem, però amb assessorament dels professors de la universitat. Però jo penso que quan s'acabi aquest projecte, que dura 3 anys, els professors de l'institut ho continuarem fent, perquè ja tenim totes les unitats fetes, ja tenim les activitats molt, com tot molt, molt ben pautat. És un treball que encara que el projecte Tàndem estigui partenariat a 3 anys, vull dir, aquesta filosofia, aquesta forma de treballar, no s'hauria de perdre, vull dir, s'hauria de mantenir en el temps. No sé com, amb quin tipus de projecte, però que s'hauria de mantenir. Transports Urbans de Sabadell millora la seva xarxa per tal d'aconseguir uns trajectes més ràpids i directes. A més, s'han creat les línies 44 i 55, millorant la connectivitat entre barris i l'eficàcia del servei. TUS també ha posat en marxa una aplicació on indiquem el temps d'arribada de l'autobús i informació sobre les línies de la xarxa, per tal de millorar la mobilitat i comoditat de l'usuari. Connectem amb tu!
Sabadell és informació. És imatge i vídeo. És implicació. I Sabadell és interactiu. Imaginatiu i independent. Ahir Sabadell volem sumar. Inclou-te. Sabadell, ahir Sabadell. Al segon reportatge d'aquesta setmana, hem vingut a Castellar del Vallès a celebrar amb els nens i nenes del poble el Dia Mundial del Medi Ambient. La festa, que s'ha celebrat a la plaça Major, ha estat impulsada i organitzada pels joves que formen part del Consell d'Infants i que repeteix l'experiència de l'any anterior recollint el treball que fan les escoles en aquest àmbit. És el Dia Mundial del Medi Ambient, és el segon any que ho fem. L'any passat va sortir com a iniciativa dels propis nanos del Consell d'Infants crear una festa del Dia Mundial del Medi Ambient i doncs, va anar molt bé, va venir molts participants, va tenir un gran èxit i aquest any, dins de tot el que han anat construint durant aquest curs escolar a nivell de projectes de Consell d'Infants, doncs, va tornar a sortir la idea de poder fer la festa. L'any passat, abans et deia que cada any treballen sobre un tema concret. L'any passat el tema era, van decidir doncs, fer propostes al voltant del tema de Castellà Verd. No? Des del seu punt de vista, quines accions es podia fer des de l'Ajuntament doncs per sensibilitzar la població i per tenir un castellà més verd. La festa d'avui és una festa que és molt transversal. L'impulsor realment és el Consell d'Infants i és la guia didàctica de l'Ajuntament, no? Que és l'impulsar activitats amb els nens a tot el municipi de totes les àrees. El Consell d'Infants és un òrgan de participació format per als alumnes de 5è i 6è que representen a tots els nens i nenes de Castellar del Vallès. La funció d'aquest òrgan dels escolars és recollir les opinions, les idees i les propostes dels infants i fer-les arribar als adults, i en especial a l'Ajuntament. Amb aquesta iniciativa s'intenta que els nens i nenes també participin de la vida del seu municipi. És un òrgan de participació infantil i participen en el cas de Castellà, doncs, des del curs 2009-2010, els alumnes de 5è i 6è de les escoles de primària del nostre municipi i que estan elegits per tots els altres alumnes. Aquests nens creen un consell que es reuneixen periòdicament amb l'Ajuntament per traslladar-li les demandes de cada escola i del que es debat en el consell. Fa 6 anys que ja estem en funcionament. Llavors, el Consell, bàsicament, el que fa és que cada any treballa un tema diferent, val? Hi ha un encàrrec que pot ser, doncs, pot venir des de l'alcaldia, dels polítics, o pot ser escollit pels mateixos nanos. Llavors, cada any hi ha el tema aquest, que és el que van treballant. Una mica la idea, doncs, és fer partícips en els infants del nostre municipi, doncs, de temes del dia a dia del municipi, doncs, coses de la via pública, coses de temes de medi ambient, una mica fer participar doncs, també els infants del poble amb decisions i amb coses que es prenen doncs, quan fem una plaça municipal o amb d'altres temes. Els nens i nenes que han participat de la Festa del Medi Ambient han pogut gaudir de tota una sèrie d'activitats relacionades amb la cura del medi natural. A més, el Consell d'Infants ha volgut aprofitar la proximitat de la Setmana de l'Energia per també ensenyar com es pot millorar en aconseguir estalvi energètic. A través dels infants s'ajuda a conscienciar tota la població. Doncs ha trobat diferents activitats enfocades des del tema de medi ambient, des de fer-se un granissat pedalant fins a poder fer-te les crispetes en una cuina amb llum solar, fins a fer un taller de xapes, un taller de manualitats amb material reciclat i d'altres activitats, totes elles doncs, enfocades en temes de sostenibilitat, de medi ambient i de conscienciar en el ciutadà el tema del reciclatge i del medi ambient. Intentem fer coses diferents i, per tant, a vegades hi ha un fil conductor més clar i a vegades no. Aquest any, com que s'acosta molt amb la Setmana de l'Energia, hem intentat fer activitats vinculades a la Setmana de l'Energia. Hi ha un taller de granissats, hi ha energia solar, una mostra d'energia solar, hi ha uns tallers de fer petits ginys elèctrics per estalviar energia. Hi ha coses que tenen més relació amb l'energia directament, però també hi ha l'aventura dels residus, hi ha tallers de fer coses perquè ells aprenguin temes que tenen relació amb el medi ambient. Els nens i nenes que formen part del Consell es reuneixen mensualment i recullen les experiències dels alumnes dels centres educatius sobre els temes de ciutat proposats.
D'aquesta manera, l'Ajuntament i les escoles formen futurs ciutadans preocupats en la millora de la seva població i fomenten la participació, un dret que tenen tots els infants. És molt important la vinculació del Consell amb l'escola. Sense l'escola el projecte no seria possible, perquè el que nosaltres fem és que això comptem molt, molt, molt amb la col·laboració dels tutors de 5è i 6è perquè vagin desenvolupant unes activitats. Clar, nosaltres pensa que ens trobem un cop al mes, val? Per tant, en tot aquest impàs, si no hi ha una miqueta de treball a l'aula, doncs costaria molt d'avançar. Creiem que és important perquè doncs, estem creant futurs ciutadans que es aniran fent gran i per tant està bé que des de petits participin doncs, en decisions i en criteri i veure doncs, com es fan les gestions des de l'Ajuntament i municipal. Participar és un dret, no?, d'entrada, i està recollit a la Convenció dels Drets dels Infants. Cada vegada hi ha més lleis, decrets, etc., que la Llei dels Drets i les Oportunitats, decrets que regulen doncs, que això, no?, que la infància té dret a participar, a dir la seva, a ser escoltada, i aquí a Castellà doncs, també bueno, doncs, creiem que és important, no?, que es tingui en compte la veu dels nens i nenes. Amb aquesta activitat es demostra que els nens i nenes són un vehicle excel·lent per fomentar que les famílies s'impliquin en la millora de la seva ciutat en diferents aspectes. Els nens són un punt clau. Moltes vegades els utilitzem per arribar a les cases. Les escoles en són un vehicle i és la manera que tenim de... Moltes vegades en una casa es comença a reciclar perquè el nen ho ha après a fer a l'escola i s'hi acostuma i de cop a casa pues, demana als pares que ho facin, no? O si treballes el tema de la mobilitat a l'escola i impulses que vagin a peu i fas el camí escolar, doncs ells a poc a poc van demandant als pares doncs no parquis malament, papa, que això no es pot fer, o temes d'aquests. Els nens són un vehicle educador de les cases i de les famílies. Busquem, no és només enfocat pels nens, que també, però també la idea doncs, que vinguin famílies i participin, doncs s'acosten. Quan han acabat l'escola, moltes famílies doncs, venen aquí a la plaça, no? Un espai on també venen a jugar i doncs, avui aprofitaran per fer una activitat diferent, trobaran activitats alternatives i llavors la idea doncs, que participin pares i fills amb activitats totes relacionades amb el tema del medi ambient. És una bona manera de fer participar els petits i sobretot és una manera de forçar els grans a que no perdem aquesta visió dels nens, que són un ciutadà més i moltes vegades és el ciutadà oblidat. Acabarem el programa d'avui apropant-nos a l'Estruc de Sabadell per gaudir del musical que han preparat els alumnes de tercer i quart d'ESO de l'Institut Vallès. Fa molts anys que l'Institut Vallès realitza teatre amb els seus alumnes amb l'objectiu d'oferir als joves una forma diferent de treballar. Aquest any els alumnes van decidir fer el musical dels Miserables, una feina que ha durat tot el curs. Fa molts anys que es fa, jo aquest any m'estreno, però de fet hem tingut companyes que ja fa molts anys que ho fan. A veure, com va sorgir el projecte? Doncs suposo que intentant trobar una altra manera de treballar, que fos diferent, que fos que permetés integrar gent que tingués interessos diversos. Teatre se n'ha fet moltíssim en aquest centre des de fa molts anys. La nostra companya Roser Ferriol va ser la que va iniciar tot això i després m'hi vaig afegir perquè jo tenia al cap un musical de feia molts anys, que és Oliver Twist, que com que sóc d'anglès, doncs em va semblar que seria una bona idea fer un musical i a més en anglès. A nosaltres el primer trimestre ja comencem a treballar la veu i aquest any hem fet recitar una miqueta la interpretació. És un treball de tot el curs. I llavors, a partir de Nadal, comencem a treballar l'obra en si. Ja s'ha fet l'adaptació, ells comencen a familiaritzar-se amb el guió, i llavors comencem a assajar una escena i una altra. Bàsicament, sempre ens hem basat amb els alumnes de tercer pel que fa a l'actuació. Els actors i les actrius són de tercer d'ESO, són els que, diguéssim, fan l'obra. Però també col·laboren els de quart d'ESO, portant la part tècnica, i cada grup és portat per un professor diferent. Els alumnes de tercer i quart d'ESO de l'Institut Vallès realitzen el mateix dia tres representacions. El primer espectacle va estar dirigit als alumnes de 5è i 6è de les escoles Creu Alta i Catalunya, dos centres educatius propers a l'institut.
Les dues escoles de Sabadell són molt actives també en realitzar teatre amb els seus nens i nenes. I per això els mestres no van dubtar en portar els seus alumnes a veure l'espectacle. Nosaltres tenim estreta relació amb l'Estruc i a més amb l'institut i ens van convidar a fer aquesta activitat i hem acceptat. Els nens de la nostra escola ja van fer l'any passat també aquesta obra, bueno, una cantata dels Miserables, i ja sabíem més o menys de què anava. Hem vingut 5è i 6è perquè sempre estem interessats en seguir el que fan a l'institut que està al costat, el Vallès, i a més estem sempre apuntats al programa Ciutat i Escola, a la Mostra Teatre, i cada any venim perquè ens agrada molt el teatre, perquè els nostres també són molt actors i actrius, i sabíem que feien Els Miserables, una obra clàssica que ens encanta i ens hi hem afegit. Bueno, els hi han encantat perquè no han parat d'aplaudir i d'estar atents i no han xerrat res. Bueno, han estat molt atents, els hi ha agradat. Cada any ho fem, sempre mirem una obra de dansa i de teatre perquè bueno, forma part del nostre projecte de centre i és bueno, com una àrea més a treballar, igual que els valors, igual que el medi, està integrat dintre de tota la cultura que aprenem. Vull dir, sempre ho fem, cada any. Totes les cançons del musical estan cantades en anglès. Això ha fet que durant tot el curs els alumnes hagin estudiat d'una forma interdisciplinar diferents matèries com l'anglès, el català i la música. A més, durant tot el curs, els joves han treballat la interpretació i posada en escena, sent aquesta la part que més els hi ha costat. Aquesta barreja d'aprenentatges ajuda que els alumnes estiguin més motivats, sent clau el treball en equip i una bona organització al llarg de tot el curs. És a dir, curriculari no, perquè per exemple a l'anglès aquesta obra que estem fent ara és en català i les cançons en anglès, però n'hem fet completa, com a la Beatriz, que us ho explicava abans, s'ha fet tot en anglès. Per exemple, en aquest cas entraria l'idioma, evidentment entra la música, no? I després entra les parts tècniques que també s'han d'aprendre. L'anglès no tant, crec. Jo no sé anglès, o sigui que és molt fàcil de dir, però jo diria que no tant. El que costa sobretot és interpretar sobre d'un escenari, manifestar les emocions. Això els hi costa, els segueix costant. Hi ha gent que se'n surt més bé, hi ha gent que no se'n surt tant, fem el que podem. Perquè, a més, són cursos diferents. I, per exemple, els que fan de, jo què sé, els que porten l'escenografia, no? Agafen una complicitat amb els actors que són de tercer, que és un curs diferent, que no es coneixen. En fi, és tot un treball d'equip que és genial, vaja, jo n'estic encantada. Acabada la primera representació, el segon espectacle es realitza per als companys de l'institut. Aprofitem aquest moment que el públic canvia per parlar amb els professors de com Els Miserables els hi ha donat l'oportunitat d'explicar els valors que Víctor Hugo va transmetre amb la seva obra. Sí, els hem, clar, a l'hora d'interpretar nosaltres intentàvem doncs, que poguessin empatitzar una miqueta amb els personatges. I els parlàvem això dels valors, del que és que hi hagi gent pel carrer tirada, que tu ni te la miris i que de cop i volta t'adonis que la millor són persones com tu, que han tingut mala sort. Sí, hem parlat de tot això. A més, avui en dia, trobo que hi ha... Bueno, ja se sap, la història se repeteix i això ho hem aprofitat molt per explicar-los els valors que ens ensenyava Víctor Hugo a través d'aquesta obra perquè també els vegin a la nostra societat d'avui. Gràcies a aquest projecte anual de l'Institut Vallès, els joves extreuen molts aprenentatges. Com ja hem dit, el treball en equip és molt important perquè tot surti bé, però també ho és perdre la vergonya i intentar treure el potencial artístic que els joves porten dins. A més, els professors també aprenen any rere any. Estableixen una relació molt diferent amb els alumnes i el treball de coordinació és clau pel correcte funcionament del projecte. Treuen profit els alumnes i traiem el profit als professors. Els alumnes aprenen, jo penso que en definitiva aprenen a presentar-se en públic, que és molt important actualment, a manifestar sentiments o maneres a parlar en públic,
que també és importantíssim. Els ensenyem a estar davant del públic i a treure tot allò que tenen. No ho acaben de treure tot, perquè tenen molt de potencial alguns, però ja se sap, davant del públic, doncs. Però tot i així, quan s'acaba, quan ja s'ha acabat, se n'adonen ells que tenen molta més aptitud del que els pensaven. I és molt enriquidor. Però els professors també en traiem molt, perquè és una altra manera de relacionar-se. De cop i volta, ostres, veus alumnes que els tens asseguts a classe que dius, mare de Déu, i allà, aquí, floreixen. Els mires d'una altra manera. Ells tampoc no et veuen a tu com a professor. No estàs al davant, estàs al costat. I, de fet, tots aprenem. Cada vegada, diguéssim, que hem anat trobant, diguéssim, l'encaix, i normalment a les tardes, a les reunions, hem aconseguit separar una hora els dimecres on ens reunim tots els professors que hi participem en el projecte per coordinar-ho tot, que és absolutament necessari. Això és addictiu. Com a prof... A mi m'agrada per això, perquè és... Ja et dic, jo he après molt, no sóc professional, d'això cap ho som, fem realment el que podem i cada dia aprenem una miqueta. I clar, això és molt satisfactori, perquè poques vegades, clar, la nostra posició és ensenyar, però en el moment que tu pots aprendre és encara millor. Tot i els nervis a l'hora d'actuar davant el públic i l'exigència de la pròpia obra, els alumnes de tercer i quart d'ESO de l'Institut Vallès van tancar el dia amb un musical excel·lent que va gaudir de l'aprovació del públic. Reportatge, ens acomiadem fins la setmana vinent per conèixer més projectes educatius a la nostra comarca, aquí, al Canal Terrassa Vallès.